Argentona és un dels municipis que han entregat els comptes del 2008 amb un any de retard. De fet, encara hi ha 67 consistoris que no els han fet arribar a la Sindicatura de Comptes o que no ho han fet correctament. L'Ajuntament d'Argentona justifica el seu retard pels canvis en l'organigrama municipal dels últims mesos. Tot això es va ensopegar en un moment en què vam canviar l'interventor, va entrar una interventora nova que va haver també adaptar-se en el moment. En el 2008 hi va haver una remodelació de govern i vam canviar el regidor d'Hisenda, i tot això va anar incidint, allò de ploure sobre mullat, es va anar fent un retard i a partir del 2009 vam començar a anar recuperant terreny. Els problemes informàtics, la manca de personal i de recursos són els arguments de la majoria d'ajuntaments que encara no han passat comptes amb la sindicatura. Des de l'Associació de Municipis de Catalunya reclamen més recursos per evitar retards. La majoria de vegades no és una falta de voluntat política de l'alcalde de Tor, sinó que és la dificultat administrativa, formal, de tindre la gent preparada per poder fer aquest rendiment de comptes que, per altra banda, és absolutament imprescindible, necessari i no es pot justificar mai el seu incompliment. Sant Just Desvern, Capellades, Alfarràs, Vilafant i Cunit són alguns dels ajuntaments que encara tenen pendents els comptes del 2008. Si aquest any no compleixen el termini, s'arrisquen a perdre temporalment les subvencions de la Generalitat, tal com estableix la nova llei de la Sindicatura de Comptes.